Amb els canvis, sovint sorgeixen dubtes i mites. Avui us expliquem què és veritat i què és un mite del nou sistema de recollida de residus. Per què ens hem de posar a reciclar d'una altra manera? Amb el model de recollida de residus actual, aconseguim reciclar el 40% dels residus. La Unió Europea ens fixa una fita del 60% i el porta a porta és l'opció més eficient per arribar. Aconseguir-ho és un repte col·lectiu. És molta gestió aquest nou model? Doncs en realitat no. Serà molt senzill. Es repartiran kits per facilitar la recollida a casa i hi haurà un calendari a mà perquè tothom s'hi pugui integrar fàcilment. Si deixem els cubells a fora cada dia, els animals els obriran i quedaran els carrers bruts. Al contrari, els cubells tenen un tancament de seguretat amb nansa que fa impossible que els animals els obrin. Espais més nets, menys males olors i cap brutícia acumulada. Al Pallars, obrim la porta a un futur més sostenible.